Ella pujava pel camí quan va sentir l'eco dels trets. Va ressonar també algun crit, no hi haurà... La Clàudia Busset, La Bea, Bea Insa. En Cesc Freixas, el Miquel Barcelona Palau. Carai, jo diria que l'Àurea Esteller Alsina, a part de ser Per construir una història que no ens han explicat i que avui intentarem explicar-vos. solamente porque usted, como yo, ha sufrido y sufre todavía tanto con esta guerra, parece como si fuera usted una persona de mi familia, a quien se tiene Les cariño. monges amaguen el menjar, però es cuinen les molt putes. Fent el silenci l'empenyien cap endavant. Vau tenir algun parent a la presó, a l'exili? Com va ser la vida després de la guerra? I els hi va dir: adeu, filletes meves, ja no us veuré mai més. Però és que fusellin una persona de la teva família és molt fort, no? El dret de la llibertat d'expressió ni el dret de la llibertat de creació. La vostra obra dona la llavor, la porta oberta a una reflexió molt seriosa sobre la transmissió entre generacions i allà on s'han produït traves i dificultats. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. ¿Recuerda el día que empezó la guerra? ¿Vau tenir algún parent a la presó, al exili? ¿Su familia se posicionó políticamente?